El passat dissabte, 9 d'abril al vespre, es va celebrar la primera nit de l'Ateneu, la nit de la cultura i la participació a Sant Fost. La celebració va ser un reconeixement a tots els usuaris de l'Ateneu que durant aquests anys l'han vist créixer en espais i programació i inclús l'han fet créixer generant activitats. En aquesta primera edició hi han col·laborat activament l'artista Ricard Mira, que ha cedit a l'Ateneu la seva obra El Salut, i la reproducció d'aquesta escultura fou el guardó que van rebre els premiats. L'escultura està formada per dues peces, que una és el retall de l'altra, i el títol és El Salut, i és una persona que està saludant. El cas és que es veu a la primera part, que és on falta la figura, perquè el Salut és que se n'ha anat, i la part que es veu la figura ja ha recorregut un tros. Els premis els van lliurar amb un estil força particular els actors Santi Rosinyol i Vanessa Martí, que van col·laborar desinteressadament a la jornada. Els guardons van ser per l'Ateneu Biblioteca, adreçat als usuaris de les activitats de la Biblioateneu, l'espai que físicament ocupa gairebé tot l'Ateneu, per a Lluïsa Roldán, per ser una persona entusiasta i participativa de les activitats de la biblioteca, des que estava a la planta baixa de l'Ajuntament. Estic molt contenta i molt emocionada per aquest premi, que no m'ho mereixo. Aquest premi és per tothom de Sant Fost. Sí que és veritat que gaudim molt de l'Escola de Música, de l'Escola de Joaquim Abril, de l'Ateneu, de la biblioteca, i el que fa falta és que cada vegada hi participi molta més gent. L'Ateneu Participació per a les persones que gaudeixen dels cursos i tallers que s'hi programen, per a Joan Castellano, alumne assidu de les classes d'informàtica. Y vengo al cursillo de ordenador y estoy contentísimo de haber venido. Gracias. L'Ateneu Promoció, en reconeixement a tots aquells que col·lectivament treballen per la promoció d'activitats a l'Ateneu, per a Marisol Juan, del grup de teatre Segle XX, que porta endavant, entre altres coses, la promoció del teatre amateur a Sant Fost amb la trobada de teatre. Estic molt contenta del premi que hem rebut avui per la nostra tasca que fem aquí a l'Ateneu. És una cosa que ens agrada, teatre és l'essència del nostre poble i convido a tothom a venir-lo a veure i a participar. Xavier Miquel va rebre un premi especial perquè ja des de petit gaudeix plenament de l'Ateneu. És soci de la biblioteca i assidu de les seves activitats, entusiasta dels tallers d'art, estudiant a l'Escola de Música i també actor amb el grup infantil de Segle XX. Perquè han començat a dir coses que jo feia i jo no sabia si era per mi aquell premi o no, i estic molt content, no sé. L'acte va acabar amb l'actuació d'Hotel Cochambre, amb el seu espectacle dedicat a Sabina, titulat Hotel Dulce Hotel.